Els mestres sempre ens diuen que hem de repassar els exercicis, però als alumnes ens costa molt fer-ho. Nosaltres ens vam plantejar un repte inicial. Com podem fer la maqueta de la nostra escola a escala? En primer lloc, vam fer una enquesta als alumnes de tota l'escola per saber què volíem comparar. Lego versus Playmobil! El resultat va ser Playmobil, però com molts alumnes de 6è preferien Lego, vam arribar a la conclusió de fer l'escala amb Playmobil i les parets amb Lego. Ué! Vam mesurar l'escola i vam fer una mena d'esborrany amb les mides baix. Havíem de calcular l'escala. Primer ens vam mesurar i després vam fer la mitjana aritmètica. Per això, 1,50 metres és igual a 150 centímetres. Després vam mesurar els primòbils, que feien 7,5 centímetres. Per calcular l'escala vam dividir 150 entre 7,5, que va donar 20. Això vol dir que totes les mesures les havíem de dividir per 20. Per provar les mesures de la nostra maqueta, vam recrear-la amb paper reciclat i vam muntar-hi les parets. Vam col·locar els trucs, però... La proporció no era la mateixa! Doncs què havia passat? Ens havíem mesurat bé? Sí! Un Playmobil mesurava 7,5 centímetres? Sí! Vam mesurar bé les mides? Sí! Doncs què ha passat? Vam tornar al principi. Hi havia hagut una confusió. Amb la moció, en lloc de dividir-ho per 20, ho vam dividir entre 7,5, que és la mida de la joguina. No! D'acord, no passa res. Tornem a començar. Mesurarem la nostra aula amb un mil. Ara sí! Hem après dues coses, a calcular l'escala i a utilitzar el mètode científic. És per això que si els matemàtics, els físics o els científics no revisessin els seus càlculs una vegada, una altra i una altra, probablement les seves hipòtesis serien errònies i probablement la ciència no podria avançar. Així és com hem après que s'han de comprovar les hipòtesis.